Un usuari d'ordenador sap què és un arxiu i l'utilitza per a guardar textos, fotos, música, vídeos, informació que considera necessària per a una posterior consulta. El terme d'arxiu, però, no és propi d'esta època, ni tampoc de la informàtica que trasllada este concepte que s'utilitza des de segles al nivell més personal. De fet, els documents es custodien des de fa milers d'anys i una prova n'és l'Arxiu del Regne de València. Ací s'emmagatgen documents que avui són part del nostre patrimoni cultural. L'arxiu no és una institució que guarda papers antics inservibles. No és una seu exclusiva d'investigadors. No és un magatzem de pergamins indescifrables. L'arxiu és una herència d'escrits útils i disponibles pels ciutadans. El monarca Alfons V, el Magnànim, va organitzar i fundar en l'any 1419 el que ara és l'Arxiu del Regne de València. Volia perpetuar les seues gestes i decisions en paper perquè va descobrir que la documentació era una eina legal i diplomàtica. Des d'eixe moment, l'arxiu comença a créixer i a tindre una personalitat pròpia. Els fons han tingut un peregrinatge per diferents edificis. La primera seu va ser el Palau Reial i després la Casa Professa dels Jesuïtes. Des de 1965 s'ubica en aquest edifici, en el passeig de l'Albereda, que recentment s'ha remodelat. Un centre acorda la seva doble funció: albergar joies de la història i ser un punt d'informació a l'abast del ciutadà. Des de la seva creació, l'arxiu ha participat en tots els esdeveniments de la vida valenciana. Els documents també s'han fet ressò de les decisions governamentals que afectaven els interessos dels ciutadans. Amb la incorporació d'estos nous fons, l'arxiu ja no és només de caràcter públic, sinó que també emmagatzena documentació privada, papers més populars i que poden ser consultats per ciutadans. Són molts els que cada dia visiten esta gran seu arxivística en busca d'arguments per a resoldre conflictes legals. I és que un document és una prova que pot garantir un dret. Entre els fons més sol·licitats estan els papers notarials, que ja fa 7 segles van començar a emmagatzenar-se. Els usuaris escorcollen entre escriptures de propietats, donacions, testaments, bodes i inventaris. A través d'estos registres notarials es pot conèixer la història econòmica d'una persona i també d'una població. D'altres, però, xafen este centre per a conèixer els seus avantpassats i completar un arbre genealògic. A la fi, són només alguns dels nombrosos documents contemporanis que descansen en este arxiu d'arxius. Document que entra en l'Arxiu del Regne de València s'ha de catalogar, s'ha d'enregistrar en la base de dades i s'ha d'emmagatzenar correctament en el dipòsit. És una tasca vital per a poder localitzar immediatament eixe escrit en el moment d'una consulta.
Malauradament, de vegades, el document està deteriorat per l'envelliment, per un ús incorrecte o per l'atac d'algun insecte o bactèria. És per això que l'Arxiu del Regne compta amb un laboratori de restauració situat en la planta baixa amb un complet equipament tècnic. El primer pas és fer un diagnòstic on s'avalua el document, la seva fragilitat i el seu valor històric. És important conèixer les fibres del paper, la tintada i l'enquadernació per saber com tractar-lo i elaborar un material similar a l'original. En la restauració es disposa de maquinària moderna que reprodueix una forma de treballar artesanal. Els professionals tracten cada escrit amb cura i mirament. Cada peça es manipula com el que és. Trossos d'història materialitzats en paper. És un treball minuciós i meticulós per alterar-lo el mínim possible. Pegar una ullada al cor de l'arxiu és endinsar-se en un laberint de prestatgeries repletes de llibres. És un recorregut per la història, la nostra, que no deixa de créixer. És descobrir pergamins de pell fins que es va estendre l'ús del paper. És viatjar per llengües distintes, algunes ja desaparegudes com el llatí, però d'altres tan vives com el valencià i el castellà. Suposa també seguir l'evolució dels tipus de lletres, la carolina, la gòtica, la processal, meravelles centenàries que afortunadament es conserven entre aquestes parets. I cada una d'aquestes fulles, testimoni del passat, ha adquirit un inigualable valor documental. Entre els tresors custodiats hi ha documentació sobre l'edat mitjana, mapes i plànols, peces originals i manuscrites, considerades obres d'art pel seu disseny i bon gust. Hi ha pergamins reials, textos religiosos, fins i tot un escrit àrab de l'any 1223. Nombroses empremtes, fruit d'una dilatada i extensa història. Els investigadors que treballen amb aquestes relíquies històriques fan les seues consultes en reproduccions de microfilm i eviten, així, la manipulació directa sobre este material tan valuós. La microfilmació permet, a més, fer fotocòpies, cosa impensable sobre l'original. La institució vol anar més enllà i adaptar-se a les últimes novetats tecnològiques. Treballa per enregistrar els fons en suport digital. L'objectiu és veure escrits mil·lenaris a través de la pantalla de l'ordinador, en la qual cosa es garanteix la conservació de l'original i aporta una major comoditat a l'usuari en la consulta. L'Arxiu del Regne de València.
La força del document t'espera. Les portes estan obertes a tots els ciutadans. Als que acudixen en busca de proves per a solucionar conflictes, als que desitgen informació, als curiosos, als que anhelen descobrir el passat, als investigadors. A la fi, usuaris tan diferents com els seus fons.